Escombrar un xiquet pel carrer i entre el rasca i rascada l'escombra les coses del barri jo us explicaré. Diuen que la dolça gombra es pinta la mar de bé, però no renta quasi mai perquè l'hivern fa molt fred. Segons els veïns en dir, no te li pots acostar. La tens que veure de lluny per la ferum que ella fa. Què ella fa? Les porteres, les pobretes, no sabem res. Si ens pregunten les veïnes, fem el pagès. Les porteres, les pobretes, no fem xiu-xiu. Però per veure certes coses fem l'ull molt viu. L'ull molt viu. Es diu que el senyor Ramon, que és inspector del mercat, va darrere la Remei, que ven el conill molt car. Per què l'amoïna tant? Un veí li ha preguntat. I ell diu que no ven conill, perquè sospita que és gat. Que són gats? Les porteres, les pobretes, no sabem res. Si ens pregunten les veïnes, fem el pagès. Les porteres, les pobretes, no fem xiu-xiu. Però per fer certes coses, fem...